Després tenim l'altra moció, que és el tema de la bolsa de treball, encara que no estigui formant, les dates de les empreses que vindrem a apuntar-se. I això tampoc s'ha posat en l'ordre del dia. Nosaltres som 5 i estem presentant les mocions que tu, el teu deber democràtic, que tu no eres democràtic, és posar-ho a l'ordre del dia. Està clar? I tu estàs com Barret, el de Tego, que feia el que donava la gana. I així no estàs tan tard. Pepe, no. Això és una altra de les coses que vam acordar. Això ni acorda ni res. Quan tu poses l'ordre del dia i gaves una moció en regir d'entrar, i cunyó, tu complis-la. Després parla de l'altre, però poder fer el teu. No ho tens clar tu, això. Més que tu. Això t'hi digui el teu. No ho tens clar. Eres il·legal. Eres il·legal. No parlo de la Xina perquè... Com que no parles de Xina? No parlo de la Xina perquè així... Així no res. I mira, jo estic deixant un poc... Demostra-me que tu ho has fet això, demostra-me, ahir està l'emoció, que el dia 22 i tu no n'has posat l'ordre del dia. No vull entrar en aquests temes i en aquests... Ah, no vols, perquè no t'interessa. M'assenta. Que m'assenta, clar que m'assenta, i això que jo estic cansat, no sé. Teniu algo, eh? Jo sí que tinc. Jo volia preguntar... Això què costa en acte? A veure, va, la bolsa de pesa tampoc l'ha puesto... Sí. Que considere... En l'ordre del dia, antidemocràtic. Així no estem. Tenim un costat, mos agafem de la mà i quan girem la volta mos abocat a tot baix de barranc. Pepe. No, home, no, va. La mira va ser... Parla. Pepe. No digues quatre mesos, Marta, que tu has estat un any i mig i no l'has feta. Estàs dient que en quatre mesos no hem tingut temps a fer-la. Però si ho és un any i mig, però si tant tot dia, i tant capaç, eh? Home. En quatre mesos no hem tingut temps. En 4 mesos no he tingut temps. Ja, però no digues que en 4 mesos no he tingut temps quan tu has estat un any i mig i tampoc. No ho pots, però abans així no conforme es posa. Quan tinc l'oportunitat de fer-la i no la feta. Doncs així n'estem tots. Primer vosaltres, primer com vosaltres. Vos amb tots és ja que callar-me. No, callar-me. No m'agraveu deixat i no m'agraveu. Dona, tira, estarien ara així i veure com ho fer-me. No, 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 no. Vos ha tirat el govern.